Aquesta embarcació atracada al port de Palamós és l'única de tot Catalunya de 8 metres d'eslora completament elèctrica. És un bot dissenyat per l'empresa baixempordanesa Zepir i és una de les 6 que forma part del programa de descarbonització d'embarcacions d'esbarjo. Que ha nascut amb la idea de fer una embarcació molt còmoda, molt fàcil de navegar, que sigui molt còmoda navegant, molt estable i que hi hagi una cosa, cada cosa ha d'estar al seu lloc. Una embarcació que sigui per persones del segle XXI. No? Que aquestes experiències que ara tenim al mar, quan sortim a navegar per la Costa Brava, doncs no són igual de fa 15 anys. Doncs vam pensar, fem una embarcació que realment sigui diferent, no? I adaptada a les noves exigències del segle XXI. Una iniciativa impulsada per la Fundació Barcelona Capital Nàutica per impulsar l'economia blava coincidint amb l'any de la celebració de la Copa Amèrica de Vela a Barcelona. Justament aquesta embarcació i la resta serviran de suport durant aquesta competició. Sí, de fet, la Copa Amèrica per nosaltres és una oportunitat per generar un llegat, per generar un pòsit al nostre país, més enllà del que és l'impacte socioeconòmic dels dies de competició. Volem que hi hagi una cosa que quedi permanentment. I, evidentment, des del punt de vista d'empresa i treball, això passa per enfortir la nostra economia a través d'un sector, el de la nàutica i el de l'economia blava, que necessita també una transformació per adaptar-se al segle XXI i, per tant, tot això configura un terreny d'oportunitat que volem aprofitar. Com el volem aprofitar? Doncs buscant projectes que vinculin innovació i recorregut industrial, que mirin en aquesta cadena de valor de la nàutica i de l'economia blava i que ajudin a les petites i mitjanes empreses. Per tant, aquests són els ingredients amb els que hem treballat en aquest projecte de descarbonització d'embarcacions d'esbarjo que està dotat amb 3 milions d'euros. La iniciativa va començar el 2023 identificant les capacitats tecnològiques de les drassanes catalanes. Un dels entrebancs que es troben les empreses són els dels costos. Els costos són més grans degut a tot el sistema que porta. Les bateries, els inversors, tot el que és el software, no? Tota l'electrificació és molt més cara que una embarcació de combustió. Però jo crec que, mica en mica, aquest desenvolupament que deien, no? anirà cada vegada baixant aquest cost, també perquè és una manera natural en què acabaran anant aquest sector nàutic, no? Igual que els vehicles. Aquesta embarcació té un cost de venda de 330.000 euros, un cost més baix de l'habitual, ja que és finançada amb una subvenció de la Fundació Barcelona Capital Nàutica.